estudiants, mares, pares, familiars, amics, amigues, ens plau iniciar l'acte de graduació dels grups d'educació primària 21 i 31 de la promoció 2019-2020. Un aplaudiment. Enguany, les actes de graduació estan tenint una complexitat que no havíem tingut mai fins ara. No? El Covid ens ha fet també tenir nosaltres aquests reptes i això ha fet que enguany hagi hagut de participar i hagin fet possible que aquest acte es pugui estar fent aquí avui amb totes les mesures necessàries per fer front a la pandèmia Covid i per poder estar aquí reunits amb aquesta clausura, no, de la vostra formació acadèmica, gràcies a que molts serveis de la facultat que generalment no estan implicats estan aquí treballant de ple des de fa molts dies. No? I parlem dels serveis audiovisuals, del servei d'informàtica, de l'SLIPI, de gestió acadèmica, de la secretaria d'administració de centre i del deganat. Sisplau, un aplaudiment a tots ells que van fer possible. Fa molt goig veure-us aquí avui, fa molt goig veure aquest camí que heu recorregut fins aquí i, de fet, quan fa 4 anys, fa 5 anys amb vosaltres, quan fa 5 anys van començar les sessions d'acollida i de benvinguda, no, que fem una presentació i en aquell moment us donem les gràcies per haver-nos escollit. En aquell moment us donem les gràcies per haver escollit la Facultat de Ciències de l'Educació com a la facultat que ha de ser la facultat de la vostra formació bàsica i primària en aquest sentit, i us agraïm això perquè ja sabeu que la nostra posició en els rànquings és una molt bona posició, i això no és només perquè el professorat donem tot el de nosaltres perquè així sigui, ni tampoc perquè tots els professionals que treballen a la facultat també facin que tots els processos vagin bé, sinó també i sobretot per vosaltres, per les persones que ens escolliu, que seguiu amb nosaltres, que heu decidit formar-vos a la nostra facultat i que durant tot aquest procés de formació doneu també tot el que teniu per aprendre, per ser els millors i les millors professionals, i nosaltres us ho agraïm molt. Us ho agraïm molt i avui us volem felicitar per haver arribat fins aquí i felicitar-vos per com de partir d'ara exercireu la vostra professió de mestre d'educació primària. Doncs moltes felicitats i moltes gràcies. Aquest acte de graduació hauria d'haver tingut lloc fa un any. Hem viscut una situació que podria haver aturat les nostres vides, però nosaltres vam fer tot el possible i vam posar tots els nostres esforços perquè no fos així, perquè la formació continués, i de fet vau viure l'últim semestre, no, l'últim semestre de la vostra formació, potser amb moltes expectatives, amb moltes ganes, no, les pràctiques, tot allò que generalment feu en el segon semestre i que es van veure interrompudes per la situació que es va produir arrel de la pandèmia mundial. Però la universitat es va adaptar de seguida i sobretot vosaltres us vau adaptar de seguida. Vau demostrar aquí, vau posar sobre la taula totes les competències que havíeu anat adquirint durant aquests anys i que ens fa a nosaltres omplir de goig sabent que sereu uns molt bons professionals a partir d'ara i que, per tant, com a representants de la UAB que sereu, voleu o no, a partir d'ara, ens estareu representant molt bé. Aquest període, no, aquest període que ha estat tan dur, us ha fet posar sobre la taula totes aquestes competències, com dèiem, i us ha fet mostrar o heu après moltes altres coses que potser no hauríeu après d'una forma tan ràpida, no? Heu après a adaptar-vos a una situació inesperada i dura d'una forma ràpida, perquè va ser sense ni adonar-nos-en, no?
heu desenvolupat i incorporat habilitats relacionals amb contextos d'aïllament. Tots vam haver d'estar aïllats durant un temps, però heu sabut desenvolupar competències emocionals i relacionals en aquesta situació tan difícil. Heu après a ser resilients en aquesta situació. Heu après a tenir cura de vosaltres, que això és molt important per la professió que desenvolupareu o que ja esteu desenvolupant, espero que ja la podeu estar desenvolupant. I el que és més important, heu après a tenir cura també dels altres, a amoïnar-vos de les altres persones i a tenir o incorporar aquesta idea de cura i benestar col·lectiva que és tan important en la professió que desenvolupareu. Per tant, malgrat tot el que ha significat aquesta època, nosaltres sabem que això encara us fa més grans professionals del que ja sereu en si mateixos. D'altra banda, esperem que a partir d'ara tingueu sort. Vosaltres ja, la majoria de vosaltres, o gairebé totes i tots, vau acabar el grau el curs passat. Esperem que en aquest període de temps, que no ha sigut un temps fàcil, pugueu començar la vostra activitat professional o a partir d'ara la pugueu desenvolupar i pugueu posar tot el que heu après i tot el que heu après durant aquests anys per fer una societat més justa, no? Que és una de les finalitats de l'educació, i millorar aquesta societat per una major equitat social. Nosaltres estarem aquí ara ja com de tu a tu, no? De professionals a professionals. Amb alguns professors o amb algunes professores haureu desenvolupat relacions més estretes, amb altres menys, però estem aquí per tot allò que necessiteu, per tot allò que se us acudeixi. Ja sabeu que una de les característiques de la Facultat de Ciències d'Educació i de tots els professors i professores que hi som és que tenim molts contactes o valorem molt tot el que és la relació amb els centres, amb els centres on treballen els professionals de l'educació, i per tant a partir d'ara estem aquí per tot allò que necessiteu i tot allò que vulgueu. Sabem que ens representareu molt bé i només volíem dir-vos que felicitats a tots vosaltres i que endavant. Ara passo la paraula a la vicedegana de qualitat, l'Anna Marvà, però que farà com de coordinadora de grau, diguéssim. Sí, de fet, vinc a substituir la coordinadora de grau, que aquest curs és l'Emily Moore, que avui no podia venir, i en nom d'ella doncs, transmetre-us l'enhorabona, que no us vam poder transmetre fa un any, i felicitar-vos per haver començat a treballar en unes condicions que mai ningú dels que estem aquí ens haguéssim imaginat quan estàvem a Núria, no? o fa 3 anys. No? I per tant, jo crec que només amb això ja teniu un bagatge d'eines, d'estratègies, de resiliència, de cintura, que segurament en condicions normals haguéssiu trigat uns quants anys més a tenir. I per tant, des d'aquí, doncs, donar-vos la més forta enhorabona. També esperem que tot això que us hem intentat ensenyar al llarg d'aquests anys en les diferents assignatures de grau us serveixin no només per ensenyar els alumnes a pensar per si mateixos, a pensar el món, a poder interpretar el món des de les diferents disciplines, sinó també que us hagi ajudat, ara que ja esteu fent de mestres i que ja esteu realment a l'aula, que hàgiu pogut adquirir, que continueu adquirint, la capacitat de reflexionar sobre què vol dir educar, per què estem educant, què és el fet d'educar, no? Que nosaltres molts cops a classe us ho explicàvem des d'una vessant més teòrica i en canvi ara vosaltres que ja esteu allà, doncs és el moment que teniu de posar en pràctica tots aquests bagatges que esperem que hàgiu anat adquirint al llarg d'aquests 4 anys. Jo no m'extendré massa més, m'agradaria acabar amb unes paraules d'un pedagog italià, del Mario Logi, que diu que un mestre no pot oblidar mai que davant dels mestres sempre hi passa el futur, però no només el futur de les escoles, sinó el futur de tot un país. I és per això que
Heu d'estar molt orgullosos de la professió que heu triat, que és una professió que té una responsabilitat social i civil immensa, segurament és la que en té més, perquè de nosaltres dependrà com serà la societat que tindrem demà, i que l'exerciu amb molta determinació, amb molt d'optimisme, que feu cas del que diu la recerca, que feu recerca, que participeu en projectes de recerca i que amb tot això doncs, aconseguim d'aquí uns anys, si no, quan més aviat millor, doncs, tenir una societat que sigui molt més justa, molt més equitativa, que no deixi ningú enrere, molt més solidària i molt més sostenible de la que tenim actualment. I res més, que disfruteu molt de la professió. Bé, ara és el moment del discurs de la padrina, la Ruth Ortín. Oh, endavant, Ruth. Gràcies. Bona tarda a totes. Em fa moltíssima il·lusió ser aquí i veure ja companyes de professió, mestres i familiars. Però abans de res, m'agradaria dir que malgrat és una situació estranya perquè us gradueu després de un any treballant i que feia temps que no us retrobàveu, jo crec que és el moment ideal per reflexionar en tot el que dèiem de la facultat, de tot allò que ens havien dit, aquelles paraules que ens sonaven, que hem dut a terme a la pràctica i que les hem viscut i sabem de què parlem. Llavors, em perdonareu perquè hi ha una part del discurs que és com si fos l'any passat, que dic jo, perquè veieu que allò que... I hi ha una altra part que és a futur per recordar aquelles coses que no s'haurien d'oblidar mai, malgrat deixem la facultat pel fet de ser mestres, no? I de compartir aquesta il·lusió. Em sento molt agraïda, molt, és un honor ser aquí en representació de tots els professors que heu tingut i no vull deixar d'agrair també a totes les companyes i companys mestres que us han acompanyat en aquest procés, malgrat aquí hi soc jo, però jo soc només una petita que passa per aquí. Vull agrair també moltíssim a totes les famílies, sobretot papes i mames que hi ha per aquí, per allà dalt, per tota la feina que heu fet prèviament, perquè nosaltres tenim molta sort que els alumnes ja ens arriben crescudets, amb una vocació, amb ganes, però prèviament hi ha hagut molts mestres d'escola i d'institut, però hi ha unes famílies que són a darrere i que recolzen tot aquest procés i que han triat, no?, acompanyar-los en aquest procés. Moltes vegades aquest procés és dur, hi ha nervis, hi ha histèria abans d'un examen, hi ha moments que ho engegarien tot i el fet de tenir-vos de suport i d'acompanyar-vos crec que és molt maco, així que, mestres, agraïu als papes, però jo des d'aquí també us ho agraeixo molt. Gràcies per tot el que heu fet. I a vosaltres, companyes ja, agrair-vos a cadascuna i cadascú tot allò que m'heu anat aportant. Sabeu que als exàmens orals faig una cosa molt estranya, que és dir-vos el que m'agrada a vosaltres, i llavors se'm fan eterns i m'hi passo no sé quants dies. Però de veritat, me n'adono que avui pensava, els que us vaig tenir segon fa 3 anys i mig que no coincidim, alguns no ens hem retrobat, altres sí, que després ens vam trobar l'any passat a menció o havíem tingut altres contactes. Els que vam compartir el període de tercer va ser molt curtet, però intens, ara en parlarem una miqueta. Però sobretot he trobat moltes persones que quan he demanat una col·laboració per fer una història estranya a la facultat que m'havien demanat, doncs venien voluntàriament a acompanyar-me, persones que han arribat a ser mestres del meu fill aquest any i m'ha fet moltíssima il·lusió, persones, vull dir que realment he anat trobant moltes casualitats molt, molt interessants. Ara em trasllado a fa, això, 3 cursos i mig, amb el grup 31. Arriba a principi de segon, un curs molt intens i mogut socialment, 1 d'octubre, vagues, reivindicacions, alumnes actius, per dir-ho d'alguna manera. I tota la nostra preocupació era, podrem anar al taller del gamelan o no hi podrem anar? No? Està bé, vol dir que els agrada i que és interessant. El gamelan és una agrupació instrumental d'Indonèsia que està ubicada al Museu de la Música i que havia proposat una sortida i era com, bien, anem d'excursió. I jo pensant, socorro, estem a tercer de primària, aviam, què passarà? Però no, darrere d'això hi havia moltes ganes de conèixer una altra realitat i de poder enfocar la música des d'una perspectiva més àmplia. Frases típiques d'inici de curs, aquestes es repeteixen alguns anys. És que jo no sé música, és que a mi em costa molt,
És que això de cantar no és el meu fort, Ruth. Jo desafino. Els meus pares sempre m'ho diuen. No sé si hi ha algun d'aquells que ho pensa per aquí. Unes cares d'espantades increïbles i certa desconfiança, perquè el primer dia m'havia pres els noms. I llavors era, qui és aquesta, que ja sap qui som. D'altra banda, vam aprofitar molt les sessions de seminaris. I si penso així, en general com a grup, us recordo molt motivats per ballar. Cada vegada que hi havia alguna cosa de moviment, els tenia tots drets amb ganes de moure's. També hi havia adaptacions curioses. Va ser un curs on vam adaptar vocabulari musical. I ara em miro una persona en concret, que resulta que els començaments anacrúsics eren anacrònics. Em va agradar molt, me la vaig apuntar, és de les que recordo. O un concert molt especial, on després de totes les actuacions molt màgiques i molt precioses, en Marc agafa la guitarra i dedica una cançó a les Carolines i acabem tots cantant Carolina. Bueno, hi havia moments molt, molt interessants. També hi va haver persones que van passar males èpoques i vam fer moltes estones de converses. Hi va haver algú que va batre el rècord de tutories per preparar un examen. Normalment no les comptava, però aquell any vaig decidir que era una cosa com fora de sèrie, molt interessant. Va superar l'examen amb molt bona nota, també s'ha de dir que van ser útils, com a mínim. I també la il·lusió de retrobar-vos amb algunes de vosaltres després de dos cursos a la mansió i connectar amb la tribu dels que som mestres de música, que tot sigui dit, som una mica estranys, però ens estimem molt. El grup 21 va ser diferent, us deia, molt més efímer, molt més breu, però molt intens. Això parlem de la primavera del 2019, sembla que queda aquí a prop, però han passat moltes coses des d'aleshores. I a vosaltres us vinculo més a la cançó. Em van encantar. Els treballs de cançó que fèieu eren sempre sobre temes socials rellevants. Us preocupava el feminisme, els refugiats, l'amor a la natura, les emocions. Als exàmens orals vaig al·lucinar amb algunes veus impressionants. En tinc una aquí davant també que observo amb carinyo. Però sempre ens quedarà el nostre lema, el Wui Moue, d'un grup tribal que va sortir improvisat de la classe també. També hi ha algú que es toca al front de dir què està passant. Perdoneu, les famílies no sabeu de què va, però la graduació és per ells, eh? Disculpeu. Vam anar al concert de Sona Bach després de que no era el que volíem i que no, però també el vau valorar molt positivament. I vaig començar a veure que teníeu moltes ganes de ser mestres, que hi havia molts anàlisis de moltes coses que faríeu en un futur a l'escola. Aquest any no crec que hagueu pogut, però espero que en un futur es conservi aquella essència. Hi havia també crítiques. La Marisa sempre em feia de jutge. Hi havia alumnes molt motivats. Hi havia molts agraïments. I he rebut molts correus a posteriori, no? Un cop heu acabat, amb frases molt boniques. Me'n ressona molt una, que la va dir una persona en concret, però que crec que representa moltes de les que vam manifestar, que deia, és gràcies a mestres com tu que tinc clar que aquesta és la meva vocació. Em poso a plorar i tot, m'emociono. Vull dir que... M'emociono perquè per mi la vocació és molt important i m'estimo molt la meva professió i em sembla fantàstic que si alguna cosa heu après és, no?, aquestes ganes de ser mestres. També vaig trobar algú que em va fer arribar una foto de feia 10 anys, que quasi ni em reconeixia jo, perquè m'havia vist en una escola de pràctiques, en un anunci d'un diari d'una cantata que havíem fet. I em va fer una il·lusió, vaig pensar, van a les escoles i em envien la foto de que surto al diari. En fi, la qüestió és que ha sigut molt màgic tot el procés que hem viscut, tant aquí com després en correus o en trobades amb algunes persones. Hi ha algun familiar de per aquí, que després saludaré, que ja gairebé és com de la família? Perquè mi padre... ja sabrà qui és. En fi, pensant en el que us volia dir, també voldria recordar, perdó, que la Clàudia m'ha dit que tenia 5 minuts i jo m'enrotllo molt. Em talleu quan em passi de l'hora. Us volia recordar una frase cèlebre que és molt bonica, que diu: la fràgil memòria dels alumnes oblida fàcilment allò que han après, però la memòria del seu cor reté de per vida allò que han sentit i que han viscut. Espero que en la vostra professió els vostres alumnes puguin viure i sentir això amb vosaltres, però també m'agradaria pensar a la inversa.
No? Això és com pels vostres futurs alumnes, i jo us deia, jo me'n vaig fa un any i penso en el que jo em quedo, és el que us deia. Jo realment els resultats acadèmics sou molts els que passeu cada any per les aules i és difícil de recordar. Però sí que recordo la vostra essència i tot el que heu aportat i a nivell personal el que m'enduc de vosaltres. M'heu fet riure i molt. Hi ha hagut moments que hem plorat d'emoció, també. M'heu explicat contes, musicats, tot s'ha de dir, que em van arribar a l'ànima. I veu rebre tots les meves valoracions més llargues que els vostres treballs amb paciència i confiança. Ara ja us veig, companyes de professió, i molt satisfeta, us desitjo que recordeu sempre que hem de tenir coratge per canviar el món i per fer-lo millor. Hem de començar per nosaltres, per ser la millor versió de nosaltres mateixes. L'educació és l'arma més poderosa que pots utilitzar per canviar el món, deia Mandela. Us desitjo constància, que sigueu pacients, que actualment vivim una situació difícil, ja heu passat, esperem, el pitjor, però si no, és igual, hi haurà molts moments en què necessitarem aquesta perseverança i aquest seguir treballant. La vida no sempre és rosa i és bonic poder-ho superar i poder tenir aquella resiliència que comentàvem per tirar endavant i créixer. Us desitjo també humilitat. Humilitat igual que la que han tingut les vostres famílies. No? Teresa de Calcuta deia, ensenyareu a volar, però no volaran el vostre vol. Ensenyareu a somiar, però no somiaran el vostre somni. Ensenyareu a viure, però no viuran la vostra vida. Igual que les vostres famílies ho han viscut amb vosaltres, els vostres alumnes els hi passarà el mateix. Podem lluitar molt pel que volem que siguin, però cadascú és un individu que farà el seu camí. Allò que els hi aportem que els ajudi a créixer. Però, sobretot, us desitjo passió. Recordeu aquella frase que us deia sovint a classe de no es tracta tant de fer el que ens agrada, sinó de que ens agradi el que fem. I si no tenim passió és com l'educació, que si no la tens es nota. Sí? Vull dir que... Penseu una frase meravellosa que a mi m'ajuda cada dia a llevar-me, que diu, què els oferiré avui als meus alumnes perquè vulguin venir a classe? Si no tinc clar què els he d'oferir, potser que no hi vagi avui. Sí? Perquè realment és molt important allò que fem. Us desitjo molt amor, perquè quan més en dones, més en tens. I perquè si els alumnes us estimen, aprendran, i aprendran molt. Paulo Freire deia, l'educació és un acte d'amor i, per tant, un acte de valor. I finalment us desitjo perseverança, que no us rendiu i que seguiu perseguint els vostres somnis. Per resumir-ho, trio un poema que m'agrada molt i que és d'un autor que en sap molt més que jo i simplement crec que reflecteix molt el que jo us volia transmetre. Sí? No te rindes, de Mario Benedetti. No te rindes. Aún estás a tiempo de alcanzar y comenzar de nuevo. Aceptar tus sombras y enterrar tus miedos. Liberar el lastre y retomar el vuelo. No te rindas, que la vida es eso. Continuar el viaje, perseguir tus sueños, destrabar el tiempo, correr los escombros y destapar el cielo. No te rindas, por favor, no cedas. Aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento, aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque la vida es tuya y tuyo también el deseo, porque lo has querido y porque te quiero. Porque existe el vino y el amor, es cierto, porque no hay heridas que no cure el tiempo. Abrir las puertas, quitar los cerrojos, abandonar las murallas que te protegieron, vivir la vida y aceptar el reto. Recuperar la risa, ensayar el canto, bajar la guardia y extender las manos, desplegar las alas e intentar de nuevo, celebrar la vida y retomar los cielos. No te rindas, por favor, no cedas. Aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se ponga y se calle el viento, aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños. Porque cada día es un comienzo, porque esta es la hora y el mejor momento. Porque no estáis solos y porque os quiero.
Moltes gràcies, Ruth. Molt emocionant i molt bonic alhora. Bé, doncs ara donem pas a la Mar Granero i la Clàudia Gavaldà. Ens faran un Kahoot. Tenim connexió ja? No. No, doncs no tenim connexió. Mare, has d'anar aquí. Bueno, moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies a la Ruth per el superdiscurs que ens ha fet. I bé, nosaltres, doncs, com que no tenim gaire temps, no hem preferit no fer discurs i fer una cosa més dinàmica. L'internet no ens ho permet fer com ho faríem normalment, amb el mòbil i tot. Llavors, crec que ho haurem de fer d'una altra manera. Us hem enviat al WhatsApp unes fotografies que és color vermell, color blau, color groc i color verd. D'acord? Per tant, si podeu ensenyar la fotografia, escollint la resposta que vosaltres trieu. I més o menys ja ho anirem fent. Sí? Us sembla bé? Sí. Vale. Sí. Doncs ja podem començar. Sí, aquí al costat. Vinga, doncs comencem. La primera pregunta. Preparats? Preparades? Vinga. Quin és aquest lloc? Fàcil, comencem fàcil. Va, va, que ja hi ha mòbils aixecats. Molt bé. Ah, prou bé, prou bé. Molt bé, molt bé. No hi ha cap, no hi ha cap que s'equivoqui. Predomina el color blau, de moment. Vinga. Tots blaus? Vinga. Molt bé. Sí. Vinga, va. Un no tan fàcil. Va, un no tan fàcil. Quin espai de la uni està més a prop del camí de Batzuca? Vinga, tic-tac. Plaça de les Oliveres, plaça del Coneixement, plaça Acadèmica o plaça Cívica? Deu! No! Un... Vinga. Olé! Vinga, seguim. En quina activitat ens van juntar els grups 21 i 71 i 31 i 41? Bueno, aquesta molt bé, no? Prou bé, molt prou bé. Sí, tant. Molt bé. Era fàcil. Vinga. Dius, són les bananes, nanes, nanes, grogues com a sol. No tenen grana, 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 ni tampoc. Apa! Resposta donada. A veure qui ha escoltat. Vinga, va, sí, fàcil, molt fàcil. Bé, molt bé, pinyol. Seguim. La paraula més repetida durant la carrera és... Ta-ta-ta-tan. Crec que l'hem fet massa fàcil, eh? Més o menys, eh? Vinga. Molt bé. Hem estat atents i atentes. Durant quin mes celebrem la festa major de la UAB?
Ui, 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 ui. No anem bé. El novembre. Novembre. Vinga. En quin espai hem passat gran part de la carrera? Bé. L'Albert ho té claríssim. Molt bé. 3, 2, 1... Estava clar. Molt bé. Qui és aquest professor? Molt bé. Sí, l'estimat Esteve. Seguim. Quines són les fases del cicle d'aprenentatge? Vinga! Home, pregunta d'examen. 10, 9. Diu exploració, introducció a nous coneixements, estructuració i aplicació. Vinga, va. Prou bé. Sí, molt bé. Quina assignatura no hem tingut? Fàcil. Super. Molt bé. Prou bé, eh? Sí, sí, estan aprovant i jo crec que els podrem graduar. Vinga, nom del professor que explicava acudits molt dolents. Tothom està d'acord, eh? Molt bé, el Lluís! Quin llibre vam haver de llegir? Molt bé! Sí, super! Vinga. Frase mítica que hem hagut de cridar diverses vegades. Home! Prou bé. Molt bé. Ah, efectivament. I fins aquí. Super! Molt bé! Un aplaudiment per vosaltres. Sí. Un aplaudiment per vosaltres molt gran. I les coordinadores hem volgut preparar, ja que no hem pogut fer cap discurs, un detallet. Una companya del grup 21 i 31, la Joana i la Laia, us repartiran un pergamí, d'acord, molt petitonet, que quan pugueu doncs ja l'obriu, el llegiu amb calma i el disfruteu. Moltíssimes gràcies. Començareu pel grup 21, ho estan repartint també ara. Sí. Bueno, ja pujarà el pergamí, voleu que ja repartim també ja ara? Sí, on sí, el pergamí ja està. Bueno, poso el 21 primer o el 31? El, com vulgueu, el 21. 21? Sí. Molt bé. Val. Molt bé, doncs sembla que tothom s'ha graduat, no, en el CAFUT, per tant, ara ve la fase següent, que serà quan anirem cridant a cada estudiant pel seu nom i pujarà fins aquí i l'Anna i la Ruta els hi donaran doncs, l'obsequi des de, per part de la facultat i l'obsequi que també han dit
la Mari, la Clàudia, de part dels estudiants. Una cosa que us he de dir, sobretot ara quan comencem a cridar, és que el millor per l'organització, perquè per intentar que no us trobeu a l'hora de les entrades i les sortides, és que quan comencem a dir la primera persona d'una fila, si us plau, sortiu tota la fila, perquè si les persones aneu pujant per l'escala, baixeu per aquí i torneu a entrar per l'altre cantó de les cadires. Ja hi ha connexió, o sigui que potser si algú està en streaming encara persistent i és persistent encara ens pot trobar, si no ja sabeu que ho tindrà gravat, d'acord? Si no, envieu un WhatsApp a les famílies i us dieu sí, que ara ja veureu com desfilen per aquí davant. Per tant, ara sí que ja hi ha wifi i es pot estar retransmetent en directe. Per tant, ara anirem a començar. Sense ulleres. Mireia Ventolà Carbonell. Barrero Plaza. Díaz Muñoz. Felicitats. Joana Dobón Recio. Isalt. Maria Fons Cucó. Clàudia Gavaldà Vilomara. Eva Jiménez Miranda. Arnau Gómez Farell. No hi és. Erika Gómez Nieves. Granero García. Lorena López Palomares. Unai López Santa Susana. Andrea Lozano Vicedo. Gemma Martínez Murphy. Laura Mateo Pérez.
Júlia Moment Baqués. Loida Moya Fuentes. Edgar Oliva Sillerot. Alba Padilla Carmona. Noeli Paredes Farbós. Adrià Parra Peiró. Núria Pujolà Ramon. Àlex Reyes Castillo. Imma Ricard Romero. Míriam Rodríguez Morral. Patricia Sáez Méndez. Daniel Serrano Rueda. Alba Sojo Gracia. Alba Solà Puigbó. Andrea Torres Verdaguer. Marta Barcher Gómez. Molt bé, doncs fins aquí les estudiants i els estudiants del grup 21. No? I ara començarem... Ai, espera, com ho he de fer? Com es fa? Vale, sí, visualitzar, no sé, tens com a... Perquè, què volies fer? Posar un gran. Sí, sí. Com? Visualitza. Gràcies. Molt bé, doncs ara començarem amb el grup 31. Carmina Abella Grau. Laia Andrés Corretger. Maria Aranda Barca. No. Diuen que no hi és. Anna Armendáriz Asensio, tampoc hi és. José María Ayuste Jiménez. Laura Borràs González. Tampoc hi és.
Carolina Cánovas Pérez. Noa Maria Carulla Cordal. Héctor Castillo Pérez. Oriol Chávez Segura. Carolina Closas Cócera. Laura Cubero Escribano. Marta Delgado Santa Eulària. Natàlia Drecalo Klim. Cutar El Bacali Bacali. Emma Fernández Carrasco. Núria Fernández Reboreda. Gemma Florentín Planas. Anna García Almirall. Anaís García Jiménez. Ana María Gili Lorente. Marta Gironès Castellà. Alan Gutiérrez Rodríguez. Ariana de Aro Fullea. Mariona Lavín Biosca. Iris López Lechuga. Violeta López Gelices. Laura Martín Sadurní. María Mera Vila. Tamara Mesa Moreno. Marina Murias Zapater.
Mireia Olivares Buissant. Judit Pallàs Pedrosa. Carla Pasteller Barrabés. Júlia Peradalta Alvella. Desiré Pérez Arenas. Laia Pérez Conde. Laia Pérez Martínez. Mireia Pérez Perelló. Júlia Puerto Castellano. Clara Pujol Morón. Paula Ramon Tuneu. Míriam Ruiz Campos. María Segura Romero. Carla Soler Farré. Andrea Torrente Velázquez. Laura Valera Pedrosa. No, no hi és. Alba Vidal i Domènech. Aina Vilardaga Riera. Marta Vilaseca Munné. Molt bé, doncs no podíem tenir millor final que aquesta cançó, no sé si improvisada o no, veig que no. Doncs donem per acabat l'acte de graduació dels grups 21 i 31 d'educació primària. Molta sort, us desitgem molta sort, moltes felicitats i que tingueu molta, molta sort d'ara endavant. Estem aquí pel que vulgueu. Gràcies.